Suposem que tenim aquestes dades d'aquí, aquests valors, que corresponen a les edats diferents, i ens diuen que hem de calcular la mitjana, la mediana i la moda. La mitjana és el valor mig, tots sabem el que és la mitjana. Per tant, se sumarien tots els valors i es dividiria per el número de persones als quals hem considerat l'edat. Per fer-lo de forma immediata, anem a funcions i busquem mitjana. Següent, seleccionem, cliquem aquí, seleccionem tot el rang, cliquem i d'acord. Per tant, la mitjana de les edats aquestes, l'edat mitjana, és 35,625. La mediana. La mediana és el valor que ocupa la posició mitja. Quan tenim un nombre parell, tenim dades que són parelles, se sumen els dos que ocupen la posició mitja i es divideixen entre dos. La posició mitja ordenats del més petit al més gran. Per exemple, 1, 2, 3, 4, 5. En aquest cas, el 3 seria el que ocupa la posició del mig. Ara, si són 1, 2, 3, 4, 5, 6, llavors s'agafen les dues posicions del mig i es fa la mitja, la mitjana d'aquests dos valors. Anem a fer a través de les dades i de forma automàtica. Escriurem mediana. Un cop ho tenim, venim aquí, següent, seleccionem el rang, que volem que ens calculi la mediana, cliquem i d'acord. Per tant, serà 33-34 les dues posicions del mig i la mediana serà 33 més 34 dividit entre 2, que donarà 33,5. I la moda, des del punt de vista de l'estadística, com diu la mateixa paraula, és el que està més de moda, és a dir, el que es repeteix més. Per tant, en el cas aquest de les edats, això són edats, representen edats dels membres d'un club, això són edats i, per tant, el valor que es repeteixi més serà el que està de moda. Anem-ho a fer. Següent, seleccionem el rang que va de la A6 a la T7, a la T8, perdó. Bueno, no, a la T7, perquè aquí he agafat ombra. En aquest cas és igual perquè i em dona el valor 21. I amb això ja tenim la mitjana, la mediana i la moda.